Nosaltres avui, primer de tot, us proposarem un pla. No sé si el 14 d'abril teniu alguna cosa a fer. Si no, fixeu-vos-hi bé. Us heu quedat amb les ganes de conèixer segur una mica més d'aquest espectacle i és per això que nosaltres us ajudarem a resoldre tots els dubtes. Quan els podeu veure? Doncs per això tenim avui amb nosaltres a la Meritxell Pubill. Ella és la coreògrafa i productora de la companyia Alboreà. Benvinguda. A la Montserrat Pubill també, ella és ballarina de la companyia. I a l'Arturo Villar també ballarí. Benvinguts els tres. Escolteu, hem vist un tastet. Expliqueu-me una mica art i flamenc, primer aquesta escola de dansa, no? És especialitzada en flamenc, eh? Explica'm una mica, Meritxell. Sí, mira, l'escola doncs fa 12 anys que estem ubicats allà al Port de Tarragona, amb un espai meravellós, que estem com si estiguéssim al carrer, i la diferència, poguéssim dir, no?, que caracteritza és que només és l'especialitat de la dansa espanyola, però no només amb el flamenc, sinó una mica més ampli, no? Dins de lo que és l'escola bolera, dansa estilitzada, el folklore i, evidentment, el flamenc pròpiament, perquè és el que més coneix la gent. Però podríem dir que sí, que el 99,9% d'activitats que fem són aquestes i que, bueno, aquí a Tarragona ciutat són com els únics que ho fem, no? I és molt xulo. A més, la gent quan passa per allà, no? Bueno, jo tinc el record de passar, sempre que passejo pel port, no? Mirar amunt i mirar com balleu. A més, la companyia neix de la teva mà, 12 anys ja de trajectòria, però a més porteu molts espectacles. Ara parlarem d'aquest que d'aquí molt poquet estreneu, però teniu una llarga trajectòria, no només com a escola, sinó creant espectacles, també. Sí, perquè realment la companyia va néixer quan jo vaig començar a donar classes, fa 19 anys, que em van donar l'oportunitat de començar a donar classes a gent amateur, i després doncs, la companyia, podríem dir, va néixer de que venien molts alumnes que ja havien ballat abans, ho havien deixat i tornaven. Clar, jo em trobava que era supernovell creant, em trobava amb gent molt experimentada o que havia ballat en una escola o en una associació, i això va ser la idea de que em truquessin un dia a la porta, ens vam veure ballar i em va dir, escolta'm, necessitem un projecte de dansa, no?, i de flamenc pròpiament per vendre-ho, per fer-ho. Bueno, ens vam sumar al carro i entre tots realment vam crear la companyia en aquella època, li vam dir Alboreà perquè és un pal del flamenc que la gent que s'hi dedica que el coneix, però si no coneix altres pals... És a dir, que no el coneixia. Que no el coneixies, veus? I l'Alboreà és una peça, un pal flamenc que es canta a les bodes gitanes, i nosaltres, com ho portem a la sang, era fer-li com també una mica tribut, i vam començar com amb espectacles i shows turístics, que era el típic que es feia aquí a Tarragona, amb altres grups, i després amb produccions fusionades, i també fèiem molt de vincle amb dansa contemporània i vam ser una miqueta també pioners en donar-li al flamenc un aire molt més contemporani. O sigui que quan se veuen les peces de la nostra companyia es veuen flamenc a l'ús, però després hi ha peces que es veuen aquells moments més contemporanis, més rodons, des d'un altre lloc, no? Que per obrir una miqueta més el camí i no estancar-nos amb el que a vegades és bailamos flamenco, tablao i ja està. Sinó que obrim... Podríem dir que és una companyia que el fem, també el tablao, però realment es nutreix de moltes altres danses i formem més com a ballarins. D'això va néixer. Després, posteriorment, quan vaig obrir l'escola, jo em trobava que molta cantera tenia ganes de ballar i les oportunitats en aquella època eren poques, no? Doncs quina millor manera que continuar que amb els ballarins que es volen professionalitzar els ajudem a professionalitzar-se i que tinguin un camí
no?, per poder fer-ho. I amb aquestes produccions doncs, és el que fem. I gràcies a Déu fa 19 anys que la companyia està allí. Que camina, no? I que camina funciona. i que fem coses, sí. Tant que ara aquest 14 d'abril hem vist un tastet, estreneu Micael de Nevadón, Vida i Passió. Expliqueu-me una mica de què va l'espectacle. Ara després us preguntaré pels personatges, que ja sé que sou aquí, tinc dos superprotagonistes. Realment l'espectacle va de la vida de Jesús, des del naixement fins quan se va enamorar amb la seva mort. Sí, és un espectacle molt llamatiu perquè té moltes disciplines, té contemporani, clàssic, balles de saló. Portem un grup bastant ampli de gent, n'hi ha campions d'Espanya, n'hi ha gent en habilitats especials, és un ballet molt unit. Hem fet un espectacle que jo ho estic veient en ell i és molt emotiu. No és un pas de Setmana Santa, és el que deia abans, no és un pas de Setmana Santa, és un espectacle del naixement fins a la mort de Jesús. És així, en grosso modo. Però no has d'anar amb el concepte de Setmana Santa, no? Ni religió. Ho heu emmarcat, diguéssim, amb la Setmana Santa, però al final, no? És una excusa, no? Sí, Jesús està acaparat amb aquest tema de Setmana Santa, el Nadal, tot això, però realment no és un pas de Setmana Santa. Montserrat, deixa'm preguntar-te també, no?, en aquest espectacle tan intens, no?, que ens està... d'això, qui està convidat a venir? T'ha d'agradar el flamenc o no? Perquè balls de saló hi ha pràcticament de tot, no? No fa falta que t'agradi el flamenc, no fa falta que siguis creient. És un espectacle que te transporta a l'època, la nostra intenció és transportar-te a l'època i que sentiu les sensacions que es vivien en aquell moment. Llavors, ni edat, ni que t'agradi el flamenc o no... És un viatge en el temps, eh? És un viatge en el temps on la gent que el vam estrenar al desembre, després de molts anys, perquè al final de la carrera de la meva germana també el vam fer, la gent que creia i no creia va sortir supercontenta, la gent es va emocionar moltíssim i ara nosaltres invitem a la gent de Tarragona que vingui a la nostra terra, ballarins d'aquí de Tarragona que tenim moltes ganes de que ens vegin i que invitem a tothom perquè el viatge amb el temps es nota. Sí. I a més, escolteu, 20 ballarins, tu ho deies, no? Una quantitat de gent damunt de l'escenari. Ha sigut molt difícil coordinar tot això, fer que funcioni. Quant de temps de preparació ha portat aquest espectacle? Mira, nosaltres això ho volíem estrenar, sí, pràcticament, quan feia 10 anys l'escola. O sigui, realment era com fer, vinga, el top 10 de l'escola i l'aniversari de la recuperació aquesta que ha dit la meva germana. Quan jo vaig acabar la carrera de dansa, eren 7 actes i ara n'hi ha 26. Uau! Clar. O sigui, que ha sigut com una pinzelladeta de tots els anys anar incloent cosetes, però la traca forta l'han fet després que hem estat tancats, poder reunir-nos, poder fer-ho, i amb tot l'equip, no? Nosaltres també el que treballem és molta inclusió social, perquè tenim ballarins amb diversitat funcional que no tenen per què ser diferents i es professionalitzen i tu veus l'obra i la qualitat no baixa sinó que suma i aporta i persones amb un retras maduratiu també al darrere que no està renyit amb la professionalitat ni l'espectacle ni l'energia. Crec que ha sigut molt màgic també això, que som gent de diferents edats. Evidentment, hi ha gent que juga a la Champions, el meu company, per exemple, el que fa del personatge que avui no ha pogut ser-hi perquè estava també viatjant a Amsterdam, Ivan Góngora. Ivan és un ballarí que juga a la Champions del flamenc i que s'ha integrat com un mes amb els que juguem a primera divisió, com jo sempre li dic, i això ha sigut màgic amb la resta, no? Els preprofessionals que estudien per treure's la carrera, inclús amb aquesta gent més amateur, que també està estudiant per poder professionalitzar-se, però que tenen una edat més curta escènica. Però s'ha creat una màgia, s'ha creat un ambient que tothom creu en aquest projecte i amb aquesta energia, i és meravellós per això mateix, perquè gent que no hi creu, que no té una fe, no? Ho ha vist i ha dit, uau. Gaudeix, no? Sí, que xulo, i no se'ls fa pesat, que també se podria fer pesat. I ha sigut un feedback superpositiu. I jo crec que l'energia aquesta, amb el temps que ho hem estat treballant, és la que ha sumat molt més, també.
Escolteu, vosaltres dos teniu dos personatges importants, Josep i Maria, ni més ni menys. Expliqueu-me una mica, no?, com és aquesta interpretació que feu. Vosaltres la feu des del flamenc, no?, perquè em dèieu que hi havia diferents modalitats. Expliqueu-me una mica. Primer Josep, després Maria, o com vulgueu. Sí? No, jo com Josep que faig és el pare de Jesús i l'amor de Maria, realment, no? Pues en aquest moment és molt emotiu perquè és el que deia, com era del naixement, fins l'amor de Jesucrist. Aquí notes l'enamorament, quan l'estàs fent per enamorar-la, quan tens un fill, el naixement del fill. És molt llamatiu perquè, a més, es crea un espai molt xulo al naixement d'un nen, quan està una boda, quan s'està preparant la boda, en el moment que li demano la mà. Sí, és tot, fes això amb ball, més una miqueta d'interpretació, que tens companys que fem més interpretació que altres, i també porto molts anys amb ella ballant, ella la coneixia que era molt petita, i ella estava en la companyia de la seva germana, i ella encara no podia per tema d'edat, però bueno, estava per allí enredant, i ara són companys d'escena. Però de sangre, no? Sí, de molt petita la van veure néixer, o sigui, i ja és una germana, i a més té aquesta complicitat amb la dansa, a l'escenari, i en aquesta obra, doncs, es nota aquest moment que molta gent se creu que són parella de veritat. Sí, hi ha la química, no? Sí. Hi ha la química que la gent s'ho ha pensat i ens ha arribat a parar de dir... Però sou parella, no? Sí, molta gent. Però som molts anys i moltes ganes. I és a dir, he estat 2 anys, però també estàvem en videollamades, fent classes online per no perdre coses. I clar, i aquest moment, això, els temps d'estar junts, ara es nota. En aquesta obra es nota molt més evolucionada, no? O sigui, tot és molt més expressiu, molt més llamatiu, o sigui, és molt xulo. I bueno, aquí ja té unes altres feines també van ser llamatives. Pues sí, bueno, i el paper de la verge, què puc dir, no? Una mare que té el seu fill i el pitjor, no?, que se li mor el fill, el patiment, ficat en aquell paper i transmetre al públic totes aquelles emocions, la veritat que és un paper important. És que tinc la sensació que passeu per tot, no? Des de la joia, l'alegria de la boda, no? El drama una mica, al final una mica com la vida mateixa, no? Allò que diem, no? Vull dir que sí que potser és un viatge en el temps, però no deixa de ser un reflex de la realitat. De la realitat, perquè molta gent ho passa, situacions similars, no? I et fiques en aquell paper i dius... No, el moment de l'amor de Jesús és molt bèstia, és molt heavy. Per tant, convidem a tothom, tots els públics poden venir. Què hem de fer si volem venir? On podem adquirir les entrades? Pues entrades, crec que és entrades.tarragona.cat, a l'Ajuntament de Tarragona, a la pàgina de l'Ajuntament, i allí hi ha l'obra el dia 14 d'abril i cliques a sobre on posa allò de les entrades i et porta directament. Està ficat dintre de la programació de primavera. Sí. Perfecte, nois, doncs escolteu, molta sort. A mi us ho prometo que m'han entrat moltes ganes de venir-vos a veure i que vagi molt bé abocar emocions a sobre l'escenari. Gràcies. Ja ho veieu, després de conèixer aquesta proposta fantàstica, no ho oblideu, apunteu-ho a l'agenda 14 d'abril, que els podreu veure damunt de l'escenari, aquesta barreja d'emocions, però sobretot d'art i flamenc.